Molt bé, igualment. Cuidem-nos tots. Jordi Slajeque, bon dia, com estàs? Molt bé, gràcies, bon dia. Avui parlem del virus del papiloma humà, oi? Exactament. Comencem pel començament i volem saber què és aquest virus del papiloma. Bé, és un virus doncs, que el que fa és infectar la pell o les mucoses. La mucosa entenc doncs, tota aquella pell que recobreix l'interior del nostre organisme. I doncs, ens pot fer dos tipus de lesions, unes verrugues a nivell de la pell o a nivell genital, o en molt pocs casos ens pot arribar doncs, a fer una lesió més maligna provocant un càncer de coll d'úter, o de vulva, o de penis, o d'anus. Uh-huh. O sigui, si veiem aquestes lesions cutànies, hi hem de pensar que tindrem càncer? No. No, perquè són produïdes per virus diferents. Són tots de la mateixa família, però no són els responsables iguals. O sigui, el papilomavirus, el 6 sí. i l'11, diguéssim, els tipus 6 i 11, són els que ens produeixen les verrugues. I els tipus 16 i 18 són els que ens produirien la possibilitat de fer una lesió maligna a molt llarg termini, eh? Deixem-ho molt clar. Les possibilitats són poques i, en el cas de que es desenvolupi cap a una lesió maligna, un càncer d'aquests que us comentava, doncs ha de ser a molt llarg termini. I com es transmet el virus, Jordi? Perquè hi ha molta informació, però a vegades anem una mica perduts, sobre el tema. Doncs mira, diuen que la millor manera d'atrapar el teu enemic és coneixent-lo bé, oi? En aquest cas és important doncs, saber que aquest virus actua o infecta els humans a través del contacte directe. És la millor manera d'ell de poder infectar un hoste. En aquest cas, les relacions sexuals són el mecanisme més freqüent, tant doncs, que és una infecció sexual de primer ordre, la del papilomavirus. I llavors doncs, hem de tenir en compte doncs, que hi hagi penetració o no hi hagi penetració, aquest tipus de relacions vaginals, orals o anals poden ser el mecanisme de transmissió perquè està fregant la pell amb la pell o la mucosa amb la mucosa. Sempre que no portem protecció, eh? Estem parlant? Evidentment. Aquí ja d'una mica anem avançant cap a on podem fer fora aquesta infecció. Doncs una manera de prevenir-la és usant el preservatiu per tal d'evitar el contacte directe mucosa amb mucosa. I quins símptomes tindrem? O què hem de veure? Com hem d'estar alerta? Bé, aquesta infecció viral no produeix cap tipus de sintomatologia en el principi i l'inici. Infecta l'hoste a l'individu i una de les lesions que podrien aparèixer si ens haguéssim infectat per un d'aquells virus del papiloma que produeixen verrugues serien les verrugues. I notaríem doncs, aquelles verrugues i seria molt desagradable tenir-les, però bueno, passem pel dermatòleg i ell ens aconsellarà el millor tractament possible. L'altre cas, i més freqüent, és que el 90% de les persones infectades acaben resolent-se sense cap tipus d'intervenció. I només un 1% de les persones que s'hagin infectat, un 1% poden tenir la lesió maligna en el cas que no es facin cap estudi, que això ja seria en el nostre medi, ja seria molt, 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 molt poc probable. Suposo que aquí important també la prevenció, la visita al ginecòleg anual o cada 2 anys, quan et toqui. Exacte, el ginecòleg què ens fa? Ens fa una citologia cervicovaginal, la citologia, vaja. El Papa Nicolau, que es diu habitualment, no? Doncs fantàstic, és el mateix, el test de Papa Nicolau o la citologia cervicovaginal. Aquí es fa un petit raspat a través de la vagina, es raspa el coll d'úter, és absolutament indolor, i sense molèsties, i vull dir que és una prova absolutament normal, es frega el coll d'úter, s'obtenen cèl·lules, es miren al microscopi i es miren si són anòmales o no són anòmales. Si detectem cèl·lules anòmales en el test de la citologia, no tenim càncer. Tenim cèl·lules anòmales. I és important perquè aquesta citologia, abans anormal, abans no es transformi en càncer, ha de passar molt de temps. És per això que les proves aquestes de la citologia ara es fan cada 3 anys, tenint-ne 2 de negatives prèviament. Quan 2 citologies són negatives, la tercera ja la podem fer cada 3 anys, perquè sabem doncs, que el temps d'evolució
d'aquesta lesió maligna és molt a llarg termini. Vull parlar, per acabar, de la vacuna, perquè ha generat bastanta controvèrsia. Aquí sí que no tenim molta informació. No sé si, si tinguessis una filla, tu li posaries aquesta vacuna o no? Bé, la meva opinió personal és absolutament... Com a metge i com a pare, que fossis. Jo estic a favor de les vacunes. De fet, porto la sobre de la de grip d'enguany, o sigui que... Jo crec que també faria exactament el mateix. Jo li posaria, li administraria la vacuna. Són 3 dosis, sí, administrades abans de començar les relacions sexuals, perquè és el mecanisme més freqüent de transmissió. No es transmet per sang i per fluids, com el semen, per exemple, però és una protecció més enfront d'aquesta infecció. El que passa és que, cert, no hi ha estudis a llarg termini, és un alt cost, i bé, hi ha molta gent doncs, que es preocupa més de l'eficàcia de la vacuna, més de l'eficàcia de la vacuna, potser més a dir... De les complicacions que puguin tenir, no són tant les complicacions, més per el per què el sistema de salut pública ha d'albergar una mesura com aquestes. Sabem doncs, que a nivell de l'estat espanyol és un dels més baixos a nivell d'aparició de nous casos de càncer de coll d'úter. Europa, Espanya, correspon a un dels rànquings més baixos. Per tant, doncs, per què adoptar-ho des de salut pública si és un dels càncers més baixos, d'incidència més baixos a nivell d'Europa? Són discussions a les quals jo m'allunyo una miqueta. En tot cas, és segura aquesta vacuna, Jordi? És segura? Podran tenir complicacions les nenes que es posin aquesta vacuna? No es descriuen complicacions importants i està posada dintre el nostre calendari vacunal català. I bé, bàsicament, recordar a totes aquelles persones que no s'hagin vacunat que l'ús del preservatiu, a més en un dia tan especial com avui, no?, en el qual estem molt pendents del virus de l'HIV, doncs és molt important l'ús del preservatiu, no només per allunyar-nos de l'HIV, sinó de tantes altres infeccions de transmissió sexual com estem parlant avui, el papilomavirus, per exemple. Exacte. Jordi Slajeque, gràcies per haver-nos acompanyat avui al Pensió Completa. T'agrada Queen? Per exemple. Doncs acabarem amb Queen. Acabarem avui dia de la lluita contra la sida amb un tema de Queen, amb aquest Show Must Go On, que va escriure en Brian May per en Freddie Mercury, quan li quedaven pocs mesos de vida, perquè precisament patia aquesta malaltia, patia la sida. Fins demà, molt bon dia. La plana web de Fundació contra la lluita de la sida, que és www.fundacionlluitacontralasida.org. Fins demà, bon dia.